Eren quarts de 12 i després de la presentació el concert va començar amb la presència solitària de Nuriel Barri dalt de l'escenari. Molt de greu venir sol d'alguna manera. Havíem preparat amb el Jordi... Ens deia l'Oriol Barri abans de començar el concert que serà que tenim mala sort o simplement és que treballem amb nens? Bé, sigui com sigui, el concert el va realitzar l'Oriol Barri en solitari, ja que en Jordi Muntanyes, company de batalles i de cartell, patia una faringitis que li va impedir cantar en aquest darrer Off Tastautors. El concert va ser dinàmic, el públic en va sortir satisfet un vespre més, i és que l'Oriol Barri és algú que composa i canta els seus temes, tot parlant-nos del seu propi entorn, i la seva és una manera d'entendre la música com una manera d'imaginar el seu propi món. Les seves lletres estan treballades i musicalment passa per diferents estils que engloben el pop-rock, el swing, el folk i fins i tot es fa versions. Tot això és producte de la variada influència musical que ens envolta. Degut a la baixa d'en Jordi Muntanyes, l'Oriol ens va vindre acompanyat de part de la seva banda, la del Barri, en Gerard Espanyol a la guitarra i a les veus, i en Lluís Ferrer al piano, que va completar doncs la formació. Aquest, tot i els petits problemes, va ser el darrer Off Tastautors d'aquest any, que va tancar amb un gran èxit de públic. Gràcies.